Vull donar-vos la benvinguda i agrair-vos un any més la vostra companyia i assistència a la Fira del Llibre. M'agradaria donar les gràcies d'una manera molt especial a totes les persones que han participat al concurs literari i felicitar aquells que han estat premiats. La Fira del Llibre del Pirineu és una fira de carrer, de poble, de gent. Un acte que any rere any ha anat agafant forma i que mica en mica hem anat consolidant, fins que ha estat un projecte de tots. Un projecte que treballa a favor de la cultura, de la literatura i de la llengua. La cultura és un conjunt de tradicions literàries, històriques, espirituals, lingüístiques i, com bé comú, ha de ser accessible per tots. I encara més en temps difícils com els que estem vivint. La llengua és el nostre patrimoni i ens representa d'una manera única davant del món. Quan una llengua mor, desapareix part de la nostra història i dels nostres coneixements. És per això que Organyà, organitzant aquesta fira, vol contribuir a la difusió i a la supervivència de la nostra llengua. Potser la nostra fira sigui una com tantes altres, però tal vegada hi ha elements que la fan especialment volguda i diferent, com són les lectures de les homilies modernes, literària i religiosa. I com no podria ser d'una altra manera, vull expressar la meva gratitud a dues persones que han presentat les homilies d'aquest any. Per una banda, l'homilia literària ha estat presentada a càrrec de l'escriptora mallorquina Llúcia Ramis i, per l'altra banda, l'homilia eclesiàstica a càrrec del professor maçó Pere Gruesman. Ens honora moltíssim d'haver comptat amb nosaltres en aquesta nit de lletres i de cultura. També vull fer un reconeixement molt especial a les persones com cada any han contribuït a organitzar el bon funcionament d'aquests 3 dies de fira. Gràcies també a la gent d'Organyà per participar un any més en tots els actes, ja que sense vosaltres la Fira del Llibre del Pirineu no seria possible. Tenim un llarg camí per recórrer i moltes fites per assolir, però malgrat les dificultats que ens puguin sorgir, Organyà seguirà treballant de valent i amb il·lusió per mantenir viva la nostra fira. Parlar de la Fira del Llibre del Pirineu és parlar de cultura. Per acabar, m'agradaria compartir una petita anècdota que vaig viure fa uns mesos enrere. Com ja sabeu, els alcaldes de l'Urgell de Xerèsica, per expressar el nostre suport al president i als consellers de l'exili, i al presentar-me a la consellera Clara Ponsatí, li vaig dir: soc l'alcalde d'Organyà, i també li vaig preguntar si sabia on era. I ella em va respondre: i tant que sé on és, allà és on va començar tot. Gràcies a tots, gràcies mossèn Jordi, gràcies a tots els que heu vingut i els que vindreu. Visca la literatura, visca la pau, visca Organyà, visca l'Alt Urgell, visca el Pirineu i visca Catalunya.